Joaquín. Al Patxer! Què dius, tio? Ahí vamos a tirar pedraes, Joaquín. Ahí sí, de aquí vamos a tirar pedraes, sí. Allà a l'eixir, Joaquín. A l'eixir es garrapen i tiren pedres. Aquí no me mereixo.
Eixida, que t'ho vaig dir jo que te fotria una pedra. És que ahir... Que t'ho dic que te fotria una pedra. I el Joaquín també li anava a pegar. Que t'ho vaig dir jo que me fotria una pedra.